demaneu més informació, debateu, plantegeu qüestions. Jo tenia una pregunta. En aquests temps d'inseguretats individuals i col·lectives de tot tipus i en aquesta cultura de la por en la que estem instal·lats, davant d'un projecte com el de COP, a mi, com a estalviador individual, se'm planteja un poc el dubte de sí, ja sabem que la filosofia és molt atractiva, el tema de posar les finances al servei d'un projecte de justícia social, econòmica, però si COP tingués una gran fallida no hi ha el Banc d'Espanya al darrere. Perdona que la pregunta és una mica així punyetera. No, a veure, és una pregunta lògica i a més jo sempre ho dic i jo el primer, vull dir, tots amb els calés són molt conservadors i el primer que volem és que estiguin segurs, després ja veurem, però el primer que estiguin segurs, no? És veritat, nosaltres no som una entitat regulada pel Banc Central, per tant no tenim el fons de cobertura de dipòsits que té el Banc Central. Això és veritat. Tenim una sèrie de mecanismes i de garanties interns, que ara us explicaré. De totes maneres, jo el que dic és que tenir-los en un banc, en una caixa d'estalvis on sigui, sí que és veritat que tens el recolzament del Banc Central, però si s'enfonsa la caixa, aquí no cosa ni Déu. Perquè no hi ha cap banc central que tingui capacitat de respondre a l'enfonsament de la caixa o del Banc Santander. Vull dir que, en el fons, en última instància és un problema de confiança. I per molt que el banc regulador, el Banc Central, digui que hi ha un fons de cobertura de dipòsits, si s'enfonsa una caixa important, una d'aquestes que en diuen entitat financera sistèmica, que és allò que diuen, aquesta no pots enfonsar mai, és que s'enfonsa tot, ens enfonsem tots. Passa com a Argentina, passa en Corralito. Per tant, això pot passar, tinguis on tinguis els calés. Llavors, COP57. Primer, el que diem nosaltres és que no invertim en activitats especulatives. Nosaltres ni invertim en el totxo, ni invertim en bolsa, ni invertim en no sé què. Per tant, els nostres recursos van a economia real, i economia molt tangible, que pot fracassar, pot tenir problemes, però no és economia especulativa. Jo crec que això és molt important. Dos, segon mecanisme de garantia que tenim. Nosaltres estem movent ara una base de recursos de gairebé 11 milions d'euros, dels quals en tenim uns 8 milions i mig destinats en préstecs. El màxim que destinem per projecte, per entitat, són 200.000 euros. Això és el màxim. Però tot i així, el saldo mig que vam tenir per entitat deu estar entre els 20 i 30.000 euros. Què vol dir? Que el volum de recursos total que tenim nosaltres, que són 8 milions i mig destinats a préstecs, com a de promig un projecte el tenim 20-30.000 euros. Per tant, si em falla un projecte, no ens arrossega. I a més són projectes que estan amb un ventall molt ampli de sectors d'activitat. És a dir, no estem com a les caixes d'estalvi, que un percentatge altíssim està destinat al totxo. Llavors s'enfonsa un sector d'activitat i s'enfonsa les caixes. És el que els ha passat a les caixes. I si valoréssim bé els seus actius immobiliaris, el forat seria espectacular. Nosaltres ho tenim molt repartit en sectors d'activitat i per volum. Això és una altra garantia que tenim. Tercera garantia que tenim és el famós ràtio aquest de core capital que diuen ara de les caixes d'estalvi, bancs d'estalvi, nosaltres tenim com uns ràtios interns. Nosaltres diem que els nostres fons propis, els que poden respondre per possibles impagats, els traiem d'on? És a dir, que són uns fons propis que ens cobreixen bàsicament entre un 9 i un 10% del saldo total de préstecs vius, és a dir, que estaríem per sobre del que exigeix el Banc Central a les caixes d'estalvi, que és un 8%, estem sobre un 9% nosaltres, ho tenim en fons propis. Aquests fons propis ho traiem de les aportacions obligatòries que donen les entitats sòcies, i per tant les fem corresponsables del projecte, ho traiem dels fons fundacionals, de COP57, que després si entrem en la història de COP57 us explicaré d'on van sortir, que no els devem a ningú, són de COP57, ho traiem dels fons de reserva, que és tots els beneficis que tenim, hi ha una part de per llei que un 30% ens obliga a destinar fons de reserva, però tot l'altre, encara que la llei no ens obliga, també ho destinem als fons de reserva. I després tenim les provisions, quan nosaltres veiem que un projecte té dificultats i creiem que està en risc, doncs fem una provisió. Una provisió vol dir destinem 30.000 euros
aquell possible impagat. I això va directe al compte de resultats, és com una despesa de COP57. Doncs tot això tenim ara un 9% més o menys del saldo viu de préstecs que tenim. Això és la tercera garantia. Això són les garanties que en diríem de solvència per possibles impagats. Després, si una persona estalvia COP57 i té els seus estalvis de COP57, tenim una garantia de liquidesa. És a dir, si nosaltres ho tinguéssim tot invertit en préstecs, vol dir que si la persona ve un dia a treure els seus calés, doncs no li podem tornar. Llavors, nosaltres, com a mínim, el 15% de tots els estalvis que tenim a COP57, això no ho destinem a préstecs, ho tenim en forma líquida. Forma líquida vull dir, ho tenim en comptes bancaris a curt termini, de manera que qualsevol persona que vulgui recuperar els seus estalvis ho pot recuperar i li retornarà en 24 hores. Això és la garantia de liquidesa. Tot això són les garanties que tenim, però en última instància, el que sempre diem a algú que vol estalviar COP57 és que en el fons la qüestió dels calés és tota una base de confiança. Llavors, tu confies a COP57, però confiaràs a COP57 perquè confies en les entitats que hi ha darrere de COP57. Per tant, no estàs confiant tant en COP57, sinó estàs confiant, jo què sé, amb la cooperativa X que la coneixes o que no la coneixes però pot generar confiança, amb el setmanari directe, que són socis de COP57 que tenen un préstec, amb l'empresa d'inserció X, amb el comitè ciutadà anticida, amb el no sé què. La confiança l'acabes tenint amb aquestes entitats, que són les que realment fan l'ús dels nostres recursos, perquè són les que reben préstec. Una mica és per aquí per on anem. Llavors, normalment el que fa molta gent és, en comptes de posar tots els meus estalvis a COP57, començo i poso uns estalvis. Vaig veient com funciona, vaig agafant una certa confiança i nosaltres ho anem veient, que la gent comença potser amb el mínim, que són els 300 euros, i a mesura que va veient que la cosa funciona, doncs vaig posant més estalvis, o vaig fer un estalvi periòdic cada mes, i més o menys funcionem així. Els mecanismes, per exemple, d'adreçar-nos així com en un banc normal i corrent, en una caixa normal i corrent, està adreçar-nos, diguem, a l'oficina i treure, normalment a un caixer o el que sigui. Com funcionen de la mateixa manera, com funcionen els mecanismes en aquest sentit? Nosaltres tenim una oficina a Barcelona i llavors en cada secció territorial tenim uns punts d'atenció al públic. El que passa que són punts d'atenció al públic que potser són una o dues tardes o dos matins a la setmana, vull dir, hi ha un munt així. Llavors, per funcionar bàsicament, és a dir, la persona pot venir a l'oficina, això evidentment, però funcionem molt amb sistemes electrònics. És a dir, una persona que vol fer una aportació a COP57 pot venir amb els calés a la mà a la nostra oficina i fer-ho allà, o ens pot omplir un formulari que funciona, que li podem adreçar electrònicament, ens l'omple, ens el retorna, i llavors la forma de desemborsar aquests diners pot ser múltiple, de dir, escolta, jo faig un ingrés amb uns comptes corrents que tenim nosaltres i ens fa l'ingrés d'allà, o ens dona el seu númere de compte i nosaltres li passem un rebut domiciliari. Per recuperar els diners com funciona? Evidentment pot venir a la nostra oficina a buscar els diners, o si no el que ens indica és un compte corrent, que això sempre li demanem d'entrada, és a dir, quan algú s'associa a COP57 li diem, escolta, digue'm quin compte corrent tens associat, per així en el moment que ho vulguis recuperar nosaltres fem un ingrés en 24 hores a aquest compte corrent. I així és com funcionem. De moment encara no ho tenim habilitat, però la idea és en uns 3 mesos tenir un servei de gestió online d'aquest tipus de coses. És a dir, que des de la pròpia web nostra puguis ordenar i puguis dir, escolta, vull fer una aportació a COP57 de 300 euros. Cliques un botó i tot això ja ens ve al nostre ordinador, als ordinadors que tenim nosaltres i ens gestiona tot directament. Seria com un servei, entre cometes, no de banca online, perquè no és ben bé una banca online, però similar. I que la gent podria consultar les seves aportacions a COP57 online. De moment això no ho podem fer, no tenim encara aquest servei. La idea és que en uns 3 mesos la gent pugui entrar a la web i pugui consultar, escolta, vull veure quants diners tinc a COP57, i ho pugui consultar online. Ara no ho tenim així, ara normalment el que fa la gent és ens truca o ens envia un correu electrònic, com que nosaltres sempre demanem un correu electrònic, quan ens ho sol·licita l'enviem l'extracte de les seves aportacions i qui no té el correu electrònic l'enviem amb una carta postal. La disponibilitat seria que has esmentat un 15% o...? No, la disponibilitat és un 15%.